Hola, jo sóc en Pau Benítez i el llibre que us recomano és En Quirze Peric Flabiolaire. A mi m'ha acompanyat tota la vida. De fet, té 2 mesos més que jo i m'ha acompanyat tota la vida perquè de petit jo escoltava algunes de les melodies que hi ha transcrites aquí dins, perquè són les melodies d'en Quirze Peric, que és el Flabiolaire que tocava a Mataró, amb els gegants. I gràcies als gegants a Mataró jo toco flabiol. I a més, és un llibre que m'agrada molt perquè em permet descobrir un personatge que jo no vaig poder conèixer perquè es va morir 2 anys abans que jo nasqués, però en canvi doncs, a Mataró és tot un símbol. I l'admiro i n'aprenc molt com a músic i fins i tot m'agrada tocar-ne el seu repertori o inspirar-me en el seu repertori per compondre. Per mi té un especial interès, per exemple, aquesta masurca. Una masurca que ballen els gegants grossos de Mataró i que de petit jo no la valorava, no pensava, ai, és l'avorrida, i en canvi ara de gran, doncs, penso, ostres, és potser de les peces que m'agrada més tocar i m'ho passo molt bé. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco